La convidada d'avui a la ciutat que ens espera és la Maria Nadeu, la directora de la Fundació La Salut Alta, una entitat que treballa a peu de carrer a la ciutat de Badalona, en un dels barris on es concentra un major nombre de desigualtats i on la població més jove, els infants, són una de les principals víctimes. La feina de la Salut Alta suma amb la de moltíssimes altres entitats a la ciutat. És un exemple d'altres que haguéssim pogut agafar. De les paraules de la Maria em quedo amb dues coses. La participació ha de ser real i les xarxes de veïns funcionen. És una ciutat molt participativa, amb una participació real de la població. I això significa que es posen els canals, les eines i els espais perquè els processos participatius que es pensen i es plantegen, tant des de l'administració com des de les entitats com des de la ciutadania, arribin a tota la població i no generin més desigualtats. Penso en persones analfabetes, en persones que no entenen la llengua, amb immigrants en situació irregular, amb persones que no tenen accés a internet, amb infants i adolescents. No? A qui volem arribar? Com podem evitar les desigualtats que genera un procés participatiu intrínsecament i posar-hi els mecanismes. Penso especialment en els infants i els adolescents que en aquests últims mesos han estat els grans oblidats i tots aquells espais on se suposava que els infants i adolescents tenien veu i vot han resultat que no eren reals. I com a experiència positiva em quedo amb les xarxes solidàries veïnals que han nascut en moltes parts del nostre metròpoli, han nascut inicialment sense suport de l'administració i partint d'una premissa que ens uneix a tots i a totes, que és ser veí o ser veïna i tenir alguna cosa a oferir o alguna cosa a demanar. Supòsits de partida en els que tothom s'hi pot sentir identificat, que si en algun moment no han arribat a alguna part de la població justament ha estat perquè els canals no arribaven o la llengua no arribava o els mecanismes, però que s'ha fet un esforç real, molt conscient i en molts casos amb molt d'èxit perquè realment aquestes xarxes fossin molt accessibles.